Molt bona tarda, ho hem dit, últim programa del Microones, però ja estem aquí. Tarragona Ràdio 96.7, podeu també seguir-nos a tarragonaradio.cat i connecteu-vos ja amb nosaltres a les xarxes socials per poder interactuar a Facebook, Twitter i també estem al YouTube amb tots els nostres vídeos i els continguts del blog al microones.blogspot.com. Bona tarda, Yasmina. Molt bona tarda, benvinguts a tots els nostres oients que ens heu acompanyat. Avui últim programa, ja ho has dit, i tenim la resta de l'equip ben assegut aquí a la nostra voreta. Els presento a la meva esquerra el Fabio, com si fos una alineació. Bona tarda, bona tarda. L'Arnau. Hola, bona tarda. La Meritxell. Hola, bona. I a l'altra banda aquí tenim Adrià. La Laura. Hola. Bona tarda. Arnau. I l'Adriana. Doncs ara que ja estem tots presentats, per aquesta última cocció, què Per tenim? aquesta última cocció hem preparat un programa especial amb continguts semblants però diferents i amb algunes sorpreses, així que pareu d'ella. Avui hi ha l'últim microones. El Guillem Andrés no ens porta cap editorial. No obstant, l'Adriana i l'Arnau Curto ens parlaran i ens explicaran una mica les frases. Cap a la recta final del programa, una sorpreseta que ens farà pujar els colors a tots, un repàs d'aquests 10 programes. I dedicarem al final del programa l'última pàgina en blanc o la seva contraportada per parlar del nostre futur laboral i acomiadar-nos de tots vosaltres. Comencem! Actualitat, humor, cultura, esports i moltes coses més al microones. Soc el Jordi González i això és l'editorial. Avui acaba el microones, tots... Un programa jove, dinàmic, entretingut, divertit inclús, sí, per què no? Un programa cuinat pels alumnes de la Universitat Rovira i Virgili, els alumnes de comunicació, un programa que t'escalfa les orelles, un espai que, com sempre, fins ara t'ha oferit Tarragona Ràdio, la ràdio de la ciutat. Són les... Ui, que aviat que feu el programa, no? Són les 6 i 5, ho estic veient bé, i avui tenim un programa amb una cocció especial, amb continguts, bueno, molt xulos i estupendos. No us ho podeu perdre, que no? No! I connectem en directe, no sé si és possible, Sílvia, amb la peixera. Marta Montagut, bona tarda. Què tal? Bueno, com han fet els microfoneros? Molt bé, no? Ho han fet un xurro? No ho hem fet gens, home. Bueno, En un xurro de xocolata, que és una cosa bona i ben feta. tinc fons que ahir van anar de festa, Alguns, de sopar. Pot ser. tots, això. Què es pot explicar d'aquest sopar? Del sopar poc, perquè del sopar ens vam comportar d'una manera molt coherent, diria jo, tant alumnes com professors, i després no responc. Jo he rebut un mail a les 5 del matí d'algú que em deia que se n'anava a dormir, i no direm nom. Que xulo! Bueno, i qui va marxar primer? Qui va marxar últim? Ah, El primer callen, ja ho sabeu. no diuen res, Primer eren els responsables que treballàvem el dia següent, i la resta... La resta és que podíem estar un rato... Bueno, ve que es couen moltes coses en el microones que no es veuen ni se senten, Pren nota, Ricard. Res més, que ràpid, no? Feia temps que no venia a la ràdio. Què us ha semblat? No us esperàveu, Home, és un honor tenir-te per aquí, Sorpresa. González. Doncs ja heu vist que d'això d'editorial res, perquè per editorials el Guillem Andrés. I ara continuem fent girar la Nòria. Ai, el microones. Gràcies. A la Universitat Rovira i Virgili. I ara sí, ara després d'aquesta inesperada i agradable visita, comencem ja amb els Ens ha continguts. encantat, Jasmina, ens ha encantat. Bona tarda. Ja ets l'Adrià, on encara ets el Jordi? Jo he anat un moment al servei i no m'he enterat de res. No, és que ha vingut en sec aquí el Jordi i mira, Ah, sí? ens ha fet una petita xerrada. Bueno, davant del micròfon ja tenim a l'Arnau, tenim a l'Adriana Blanco. Hola. Vosaltres us portava la secció d'humor, actualitat,
Sí, però aquesta setmana hem deixat les notícies de banda, l'humor no, He madurat. perquè... Ai. Què hem fet? No. Les notícies les hem deixat de banda i portem humor, però de manera diferent, com has dit al principi, de temes d'educació, respostes d'exàmens curioses i frases de profes, que les farà l'Arnau. Així que si voleu, doncs començo i veureu que són molt estranyes. Hi ha una de les preguntes d'examen que els hi preguntaven una definició de cercle. Doncs l'alumne no es va quedar més a gust i va dir és una línia enganxada pels dos extrems formant una rodona. Aquesta resposta és de Pulitzer, gairebé. Aquesta resposta és el millor. I després n'hi ha una altra, que aquesta és la que m'agrada més a mi, que li pregunten quin nom reben els habitants de Ceuta i sabeu què respon? Centaure. Bravo! És perfecte. I tu què portes, Arnau? Doncs mira, els egipcis transformaven els morts en mòmies perquè aquests seguissin vius. En sèrio? Sí, Això qui s'ho creu? Doncs això s'ho creu el que ho ha escrit. Després n'hi ha un altre que diu coneixes algun vegetal sense flors i ell no diu quin és, però diu sí, el conec. Tot convençut. Van a prendre cafès junts. Exacte, ell molt convençut diu sí, el conec, no ens diu quin, però bueno, ell diu que el coneix, no sé quin. Serà veritat. Anem amb definicions ara? Sí, vinga, va. Definició d'insecte. És una espècie d'ocell petitíssim. Mare de Déu. Interessant. I definició de barroc, estil de cases fetes de fang. Molt intel·ligent. La resposta que ve a continuació, jo no sé si l'ha donat algú que és de molt ciutat, perquè li pregunten derivats de la llet i diu l'arròs amb llet. Un altre li pregunten què són els minerals i ens diu animals sense vida. És una altra pregunta molt curiosa també, què vol dir leucòcit, i ell ho divideix i diu leu vol dir animal i còcit vol dir petit. Vols dir que no hi ha algun problema amb el sistema educatiu amb aquestes alçades llegint tot això? Hi ha una cosita que es diu cosa petita. A mi quan em passen aquestes coses el que faig és deixar directament la resposta en blanc. No m'arrisco a contestar alguna cosa, un patillazo, com es diu en el cercle universitari. Jo crec que el Batiste no ha vingut avui perquè gran part de les seves respostes són seves, no? Sí, passa patata brava bastant. Però també hi ha moltes coses de profes, Sí, parlem de profes. Una gran frase és nois, escolteu un moment. He de dir-vos dues coses molt importants. La primera, les preguntes de definició es responen totes. La segona, algú fuma tabac negre? És que a mi s'ha d'educar a casa. O sigui, increïble. Professor digne d'admirar. Hombre, aquesta la va dir una professora meva a l'examen que hem fet aquest dimarts. Ai, si et sent. Sobretot, no copieu. No vull trobar-me amb moltes respostes idèntiques. I direu, coi, lògic, no? No és tan lògic quan l'examen és tipus test. Aquest és un profe d'història. Matar camperols pels vols del segle XIII era la cosa més fàcil del món. Més o menys era com punxar olives al vermut, collons. Això dona ganes de jugar a Age of Empires, això, Un paio que mor d'una destralada al cap mor de forma natural. Bàsicament perquè si després que et facin un tall al cap de 20 centímetres, el més natural és que et moris. Si peia Borsku, modus tollens, aquestes coses. I l'última, algú sap qui va ser Will Chamberlain? L'alumne més guai diu, un ministre anglès d'abans de la Segona Guerra Mundial. El professor respon, doncs no, era un jugador de la NBA. No sé vosaltres, però jo aquest profe el vull tenir, Doncs això ha sigut tot. Gràcies per portar-nos aquesta versió. Ens fa molta peneta acomiadar-nos. Avui no us despedim perquè continueu aquí. Sí, estem al voltant de la taula. Al costat D'acord, millor que estigui a casa. Bueno, teniu els micros oberts durant la resta del programa, així que no us moveu gaire, vale? Vale. El microones, un programa cuinat pels alumnes de la Universitat Rovira i Virgili. Anem a fer l'últim ullet mediàtic. Laura, Mary, bona tarda. Hola, bones. Què ens porteu avui? No, nois, avui sent l'últim programa. Que pena. Us portem una mena de guia de com sobreviure a ser estudiant universitari, què us sembla? Mira. Molt interessant i molt útil, segur. Clar, perquè nosaltres som estudiants de comunicació i qui us penseu que fa les notícies, les pel·lícules i tot això que hem parlat? Ves, aquesta pregunta és molt fàcil, no, Mary? Aquest serà el nostre futur, tu com la Carbonero i jo... Jo a Hollywood, amb les meves pel·lis. Sí. Dintre d'uns anys pensarem al McDonald's. Per favor, que tampoc està tan malament, donem-nos alguna esperança. Bueno, de moment ens fixem en el present, no, Mary? Sí, millor. Perquè, bueno, aquests dies, el meu present més proper són unes cambres molt tancades,
a un ordinador. Tu què creus que era això? Les nostres cabines d'edició on creem les nostres superproduccions, no, Eri? Sí. A veure, però expliqueu-ho bé, això de les cabines d'edició, perquè jo també les he patit. Són 3 metres quadrats de paret grisa, amb un ordinador i sense respiraderos. O sigui, hi ha un microclima, un microambient... I de 9 del matí a 9 de la nit és una mica... La veritat és que sí. Sí. Hem passat tots, qui més qui menys. Tots els de la taula. I després altres coses que... Jo feia pila. Jo no hi anava mai a editar, home. Corre. Però una cosa que també us ho diem són els treballs en grup, que tothom acaba una mica esbarallat. És o no? Mira, potser al principi sembla que... Mira, és molt fàcil un treball en grup, menys feina... Mentida! És que són els pitjors. Primer costa que tothom es posi d'acord. Segon, que tothom faci la seva feina. I què t'ensenya? Doncs... De treball. Però bé, tampoc ens podem queixar, no? Perquè entre les pràctiques de ràdio... Es nota que estem en època d'exàmens, Sí, la veritat és que sí. Però ens divertim, no? Tot i així. Bueno, ho disfrutem, ho gaudim, si més no. Sí. Que no quedi dit. Bueno, doncs... Jo només vull dir una cosa. Digueu. Aquesta guia me l'hauríeu pogut fer una mica abans, no? Me la feu l'últim programa, saps? Que ja està tot penjat. No sé si serviria tampoc una guia. Com que no? La pots aplicar l'any que... Això no se'n diu companyerisme, has de fer més treballs en grup. Amb tu els faré. Home, clar. Bueno, allò immediàtic... Ens despedim, nens. Ja? Sí? Sí, ens Donem per despedeix, acabat? però ens despedim amb el millor somriure i no és en conya, Moltes gràcies per estar amb nosaltres i... Que Ens ho hem cuqui. passat molt bé, un petonet i molta sort a tothom amb els exàmens. Gràcies pels vostres continguts i molta sort a vosaltres també, Adéu. guapetones. Un moment, entrem amb aquesta musiqueta, als esports, a la carxofa esportiva, amb els guapos, els nostres col·laboradors. I avui, no sé com us ho feu, però ha sigut com una tradició. Cada setmana faltava algú. Avui tenim el Fabio, l'Adrián Morte i l'Arnau Pla. I falta el Batista, que se'ns va quedar ahir de festa i jo crec que no ha volgut venir. Està al llit encara. Algú l'ha despertat? L'ha trucat per despertar-lo? No l'hem vist més, ja. Bueno, va, anem per feina, què ens porteu? Doncs avui hem deixat de banda l'actualitat esportiva i ens centrem en la universitat. No, si us plau. Després de la festa d'ahir, l'últim que vull sentir és parlar de la universitat. No. Que us acompanya l'Arnau avui? Sí, a falta de Batiste, un Arnau sempre és bo. Poso un dubte, però... Ja sé que molta gent, quan veu tios com el Batiste, que no és aquí, pensa que la universitat només es surt de festa, i no és així. Bueno, en el cas del Batiste ja sabem que sí, però a la universitat també es fa esport. Un segon. Surto en defensa del Batiste. Això sembla saber vivir, tio. Què et paga, la uni per això o què? Pum, tio. M'hauria d'estalviar la pujada de taxes d'alguna manera. No sé, si cau. És una bona tàctica. Doncs a la URB concretament es realitzen lligues de futbol, de bàsquet, de voleibol, d'handbol, de rugbi i fins i tot de waterpolo. I això com a esports de conjunt, però si parlem d'esports individuals, 13 disciplines en campionat de Catalunya i d'Espanya universitaris, d'altres 16 disciplines individuals que es podrien practicar a la universitat, i també depenent de la demanda d'alumnes per a poder crear aquests campionats. I per parlar dels esports a la universitat des de dins, el Morte ens vol presentar un dels campionats més, anava a dir competitius, però diguem-li catxondos, ja veureu per què ho dic. Sí, ja veureu. Doncs bé, jo us presentaré la Lliga Universitària de Futbol Sala de la URB, que es fa a Reus. Està formada per 12 equips i en primer lloc es juga una fase regular d'octubre a abril i després una fase final amb els 4 primers classificats. Bé, com qualsevol lliga d'aquestes, que els equips estan formats amb amics o companys de classe, doncs el que destaca són els noms, són bastant particulars. Ai, que peligro. Ja veureu. Els carxoferos hem mirat els noms i hem fet el rànquing dels 5 millors. Mare meva. Val? Comencem? Vinga, va, llestos, En agafeu-vos. 5a posició... Rom Colas i Drinking Team. Hòstia, segur que és el del Batiste. Aquest és el del Batiste. Home, noms típics de beguda, festa, música... Si arriba a jugar al Batiste, segur que queden primers. Primers a urgències amb un coma Sí, clar. però el que no... Perquè en el seu estat segur que veu la porteria doble i fer gols és més fàcil. Però el que no sabeu d'aquests dos equips és que van quedar últims a la Lliga. Bueno, molt adient, no? A la tònica de això vida. ho diu tot. Batista, quedarà molt danyada la teva imatge després d'aquest programa, Si és que entrenen de nit i jugar de dia, això no... Doncs bé, en quarta posició...
diràs tu. Los Ñu! Bueno, un nom molt cutre. Simple, sí. Amb tot el respecte... No. Passem al tercer perquè... Potser els hi cobraven més diners per lletra i van dir, mira, cura i races. Vinga, el tercer. Tercera posició. Puncarrada Futbol Club. Tio! Doncs què passa? Hi ha un equip pels punquis de la universitat. Carres. I el que més sorprèn és que són els que lideren l'estadística de joc net. Vinga! Vale, en segona posició. Aquest s'ha d'agafar, Chal que te meto. És valentíssim. Joc de paraules semblant, com altres equips com Maccabi de Levantar, de este agua no beberé, o Pibona de Zagreb. Hòstia, aquest sí que és... Aquest hauria de ser primer, Pibona de Zagreb? Que tinc ganes d'escoltar el primer. Estava entre primer i segon i ja veureu el primer també. I el primer quin és? Però el primer millor ficarem el redoble de tambors, Sílvia, quan vulguis. Locos por meterla! Aquest és el seu equip o què? Quins patrocinadors ho van tindre? Soc massa professional. Doncs bé, aquest equip ha quedat segon a la lliga regular, per sota de Salou, URB i per sobre de Flashback Salou, dos equips de Salou. Doncs bé, els equips de Salou van ser els finalistes de la Copa de la Lliga, d'on va sortir el campió, que va ser Salou URB, així que doncs felicitats. I bé, Fabio, ara com vulguis seguirem. I ara la sorpresa de la setmana, què dic de la setmana? De la temporada sencera, el Batiste també fa esport, senyors. El Batiste fa esport i no és sortir de festa. No, però era un secret. Tenia callat, no? Batiste, el tio que dorm de dia i viu de nit. Arnau Pla, el que se la talla és fa monja segons pare. I Guillem Andrés, el de Bona tarda, això és l'editorial, practiquen... Sí, aquesta ha sigut bona, Practiquen rugby a l'equip de la URB. Aviam, a falta de la gent, explica'ns tu una mica, Arnau, sisplau, què és això del rugby. Bueno, us parlaré, més que del rugby, us parlaré una mica de l'equip de la URB perquè el temps que tenim és molt limitat. Bé, l'equip de l'URB... Sembles un entrevistat i tot, Sembla un entrevistat, no? Vinga, doncs posa't sèrio. Sembla seriós. Vinga, va. Són dos equips en un, perquè són dones i homes que juguen en diferents categories, però és com si fóssim un mateix equip. Entreneu junts? Sí, entrenem junts. Ja se la sabeu llarga. Fem els desplaçaments junts, festes, etc. Vestuaris també compartits? A tant ja no ens deixen, però... T'agradaria, No. I què destacaries del rugby, va? Bé, és un esport molt d'equip. Aquest any som uns 14 o 15 a l'equip de nois i uns 6 o 7 a l'equip de noies. Mala proporció. I el rugby destaca, a part de pel joc, destaca per les seves festes. Aquest any hem fet 4 o 5 festes per aquí a Tarragona. Animo a tothom a qui vulgui a venir a les festes i sobretot tothom que pugui i vulgui que vingui a jugar... I com es diu aquest equip? A jugar a rugby. Som els llops de joves. Ah, clar. I el líder de la manada és Batiste, no? Sí, el Batiste és l'estrella. És l'últim, va ser... Però pobre Batiste. I m'heu explicat que es fa alguna cosa especial com fer una marca, no? Ui, això no sé si t'ho puc explicar, Si t'ho explico potser no fotem canya, però bueno. És l'últim programa, t'ho dic. Ho dic? Sí? Segur? No, Cada vegada que fas la primera marca has de donar una volta al camp, nuet. Nuet! I amb les mans en l'aire. Com vas venir al món. Llàstima haver-me perdut aquestes primeres marques dels membres de l'equip del microones. Els membres. Nois, la propera temporada, si vinc, us vinc a veure donar voltes pel camp. Gràcies, nois. Merci, carxoferos, per les vostres seccions i pels continguts, entrevistes, carxofades vàries. Jo volia donar les gràcies a tots els entrevistats que ens han aguantat i ens han atès, I tant que sí. Sobretot que ens han aguantat. Això. Doncs moltes gràcies, un petonet, nois. Gràcies, que vagi bé. Fins aviat. Escalfa què és una verdureres? El microones. És que, A clar. una ràdio. Anem ara amb la sorpreseta que hem dit. Ara ens ficarem vermells. Vinga, anem a veure què tenim.
Són un recull dels millors moments i les millors pífies, així que no té desperdici. Prepara't, Fabi. Molt bona tarda, benvinguts a l'estrena del nou programa de les tardes de divendres a Tarragona Ràdio. Això és El Microones. Un programa magazín cuinat per joves i joves per gaudir de l'entreteniment radiofònic més suculent. Així començava el primer microones de la temporada. 12 alumnes de comunicació de la Universitat Rovira i Virgili iniciaven una aventura radiofònica en col·laboració amb Tarragona Ràdio i la Càtedra d'Excel·lència en Comunicació Repsol URB. Aquest és un petit homenatge a aquests 12 estudiants que, tot i l'allau de pràctiques, exàmens i quadratures d'horari, heu de tenir classes a les 8? Us han ofert una setmana de ràdio plena de continguts. Comencem. Jo m'ho deia a mi. Sí. Els conductors del programa han estat la Jasmina Armesto i l'Adrià Requesens, dos personalitats contraposades que han funcionat d'allò més bé en antena. La Jasmina s'ha mostrat sempre com a molt entusiasta. Sublim, no tinc paraules. I amb l'amor per la gent de l'equip a flor de pell. Ai, sí que ja està aquí. Laura Márquez. Bona tarda. Hola, que està guapa. Em vaig passar del temps. L'Adrià és un home ordenat, però sobretot positiu. Amb el temps bona cara i no perdem més minuts perquè ens esperen moltes coses. Sí, no, té tota la raó, moltíssimes coses. Però quan es descontrola, l'Adrià també es descontrola, has vist que anat carrer avui, Janina? Tots dos ens han ofert tot tipus d'entrevistes i reportatges i han cuinat un microones perfecte. Bé, perfecte, no. Hem llançat la casa per la finestra en la propera addicció. Propera addicció. El nostre blog, microones.blogspot.com i també les xarxes socials. I tot i tenir una bona coordinació, de vegades o doblaven els esforços o no sabien si dir adeu o hola. Bona tarda, noies. Bona tarda. A veure, què ens porteu avui? Bé, noies, expliqueu-nos què ens porteu aquesta setmana. Avui callar? Si jo us pregunto, contesteu. A veure, què ens porteu avui? Bé, noies, expliqueu-nos què ens porteu aquesta setmana. El despedeixo jo o el despedeix ell sol? També patien alguns Adéu, Arnau i... Just quan també saluda tu. I Adi. Estan els nervis, però recordem les cares i no ens oblidem, sobretot la de l'Arnau, eh? Sí, aquesta No et puc treure, et veig un cop per setmana, tio, però no me n'oblido de tu. Després de la cinta Diguem que han controlat tècnicament el cotarro. Ara t'anava a dir, fade. Però el que realment havien de controlar era tota la gent que anava entrant i sortint de l'estudi per presentar les nombroses seccions del microones. Hola, soc el Guillem Andrés i això és l'editorial. Així començava cada dia l'editorial, un espai per a la reflexió dins del frenètic ritme del programa. La crisi, la corrupció, la universitat, el Barça i molts altres temes han estat els protagonistes de l'espai. Aquí va un petit tast d'algunes d'aquestes edicions. La realitat és clara i s'apropa en gran mesura als comentaris que ens comunicàveu els micròfons del microones. A poc van desapareixent locals i els que es resisteixen a tancar cada cop ho fan més aviat. Val la pena tants laments, crítiques i llargs espais televisius i radiofònics parlant sobre el desastre culer i el possible fin del siglo? El que serà ben I el cert... gran Arnau Curto. La símptoma o no? La secció no gaire, però... En la nostra secció d'humor, l'Adi era la veu del sentit comú, mentre que l'Arnau ha estat un veritable gamberro en antena. Arnau? I és que l'Arnau, en antena, ha fet de tot. Per exemple, cantar. Aquest moment va ser mític. Sí. Aquesta és una primera mostra. Escoltem una segona. Aquest va ser millor, Què va? El primer va ser molt millor. Però aquest se'l va parir de molt. L'Arnau, a banda de cantar, el que també ha fet és portar a un personatge curiós, en Fustaret, i també el va fer desaparèixer de manera com a mínim curiosa. Qui ets tu, Fustaret? Qui ets tu, Fustaret?
Ole tu. Jo se li vaig dir que no es disfressés de rei, i al final vaig agafar una fe. És que és trist, però és que he perdut un cosí, ja hi estic rient, és que... L'Arnau també ha fet coses una mica il·legals. Arnau, que quin Però una de les parts de la secció d'humor amb la que més hem rigut era amb els faltats de la setmana. Ha arribat l'hora de lliurar el primer premi al faltat de la setmana. S'atorgarà setmanalment a la persona les declaracions de les quals han estat molt poc encertades en els últims 7 dies. I avui el premi se l'ha guanyat... Merci, Jordi. Esperanza Aguirre! Els publicistes de l'E! Però tot això no ha afectat la bona relació entre la responsable de l'Adi i el boig de l'Arnau i fins i tot han anat a berenar junts, o no? No. Perquè avui porto berenar! Arnau, que vols que quedem per berenar? Que no. Que avui estic simpàtica. Tinc nòvia. Propostes indecents justes. Pues ara ja no veiem. Que màquina. D'actualitat i d'humor. I fins aquí l'actualitat de la setmana. Ens tornem a trobar amb més i millor. Toma, no sé el caca! Ja no volava, no? Medi, tu n'has menjat. I una altra cosa que han fet en el programa és viatjar. La Brúixola és la secció en la que hem entrevistat a gent de tot el món, estudiants que ens han explicat de tot, de llocs tan propers i tan llunyans com Regne Unit, Austràlia, Israel, Japó, Polònia i un llarg etc. Bona tarda, amics oients, benvinguts una setmana més a la Brúixola. No, que Avui, a la Brúixola, traurem el xarco per situar-nos a les indirectes i la puntualitat més impecable. Les agulles de la Brúixola d'avui ens porten cap a... Nom. Anglaterra. Capital. Els britànics van de progrés, però estan xapats de l'antiga. És a dir, van de progrés, però hi ha moltes coses, per exemple, sexistes, són molt sexistes, com machistes, saps? Es veuen amb coses, per exemple, amb les nits, veus com els nois tracten a les noies com si fossin algo... Relliscada. També han tingut... Te creus que no estava gravant? D'allò més. Avui és el vostre premier i els porteu continguts relacionats amb l'editorial. I esclar, diguem que amb aquest caràcter ha establert una relació d'amor i odi amb els seus companys. Amb l'àcid Arnau Pla... Batista, tío, pinchas cosas han vist al futbol, Si no preguntes al Chelsea. ¡Ah, sentola la boca! I també amb el perseverant Adrià Morta i l'actiu Fabio Marquí. No siguis cap quadrat i deixa seguir. Ara. Més que cap quadrat, jo crec que és que... Cap rodó. El té ple d'oxigen i prou. Un company a l'alçada de les seves ganes de festa. En realitat, tot aquest temps el porto a casa del Batiste. No vegis com mola viure amb aquest tio, nen. Cada dijous, rabe! Batiste, ens hauries de dir alguna cosa, potser? En veritat, qui em va pagar tota la nit de festa per a que no digués res a ningú dels seus afers nocturns. Mira, Batiste in the house, man! Tots ells ens han portat notícies esportives a dojo i unes quantes entrevistes memorables. Només en citem dos, però han sigut moltíssimes. Xavier Florencia, per exemple, el ciclista, i l'Albert Cabestany en serien alguns dels nombrosos exemples. Quan m'has dit, pues, em sembla que ja tenies la bicicleta a l'habitació de l'hospital, no? El mateix dia, el 26 de desembre de l'any 79, que és el dia que vaig néixer, pues, és el mateix dia, el mateix any i tot, que es va fer la primera carrera popular de ciclisme al poble, no? Sílvia, una no me sent. coincidència molt gran, però és realitat. Sílvia! El meu pare ja va ser ciclista Fins quina hora tenim programa? I jo, pues, bueno, Fins a un punt o fins a menys 5? A la família i... No, per saber. Comences com un hobby, comences com disfrutant de l'esport que més t'agrada. És que necessito estar tocant tota l'estona. No, és que és impossible. Sempre falta algú. De sacrificar per un esport, de sacrificar per altres coses i al final, pues,
vam de cantar pel ciclisme i al final no vas fer amb mi. Paral·lela ens van narrar un partit amb gall inclòs que mai va existir. A veure la teva reacció. Atenció, que se la porta Cristiano. Creu a l'acció de Puig. Segueix amb la pilota el portuguès. Es situa a l'altura de 3 quarts per banda esquerra. Que fa bé aquest tio, Alves. Intenta la bicicleta, però que entren. Aquí vam perdre els papers. Alves que li treu la pilota. Alves que li treu la pilota. Iniesta que salta a la dura entrada de Pepe. Ja comença. No Xavi la frontal. Xavi que amaga la passada i li envia Messi. Messi que provoca la jugada. Deixa sentat a Ramos. Ja està sol. Se'n va anar. Se'n va a l'àrea. Se'n va a la casilla. Em ficaré com a despertador aquest gai. Però que petit, que petit. Messi. Ho sentia, era ritmo, estava ahí. Funky! Brutal. Això què és? Això és una pàgina amb... L'agenda. I això què és? No sé quant sento. I cada dia hem tancat el programa amb l'agenda cultural que ens ha ocupat la Tit Blanc amb tota mena de propostes pel cap de setmana. I ha tingut paciència perquè de vegades, pobra, l'hem deixat gairebé sense temps per respirar. Bona tarda, Adriana, de nou. Vaig molt ràpid perquè Ràpidament, què tenim? Sí, i això ha estat tot. Ens quedem amb un gran sabor de boca, amb el luxe d'haver comptat amb gent amb ganes de fer ràdio. Un microones que avui arriba a la seva darrera edició. Aquest ha estat un petit recull del que ha donat de sí i això que ens han deixat moltes i moltes coses. Una abraçada, nois, i molta sort amb el futur. El microones, un programa cuinat pels alumnes de la Universitat Rovira i Virgili. Bé, esperem que aquest Greatest Hits ha estat molt complet, però m'ha agradat especialment el comiat de la Marta. Molta sort, perquè després d'això, nois, i amb el futur laboral que ens espera, no sé com ens ho farem. De moment, no sé si recordeu que vam parlar amb els alumnes... Se'n recordeu d'aquella secció que teníem? La URBopina, que preguntàvem i tal? Doncs vam fer un recull d'opinions sobre el futur dels periodistas i escolteu perquè us afecta especialment. Nuestro futuro pasa por aprovechar las oportunidades, como es el nuevo mercado 2.0 o el marketing online, tanto en el caso de los periodistas como de los publicistas, de relaciones públicas, y no me atrevería tanto a decirlo para los comunicadores audiovisuales. Ara mateix estem fent grau d'anglès, estem a tercer, i l'any que ve doncs, les 4 volem marxar d'Erasmus, elles 3 a Anglaterra i jo a Alemanya, i perquè les coses estan molt malament, i probablement, bueno, jo estic pensant en quedar-me inclús allà o fer unes pràctiques perquè aquí es veu... És el mateix. No vull pensar en negatiu, però home, tots els inputs que estem rebent, tots són supernegatius i tothom ens està dient que tenim un futur negre i tot. Però jo també soc partidària de no pensar-hi i de no visualitzar-ho. Doncs jo crec que no tenim futur, sobretot amb aquest nou pla dels graus, perquè et fan una base que seria el grau, després has de passar a fer un màster, i has gastat més diners que els joves. Us farem una ronda de preguntes, però no s'extengueu molt, perquè tenim 3 minuts. El que fareu, el que us agradaría trabajar. El futuro está bastante chungo, tal y como están las cosas ahora. Pero yo, como soy muy listo, yo creo que llegaré muy lejos. Puto amo. Vaya máquina. Bueno, alguns més optimistes, alguns més pessimistes. L'últim, per cert, molt optimista. Vosaltres ho sou tant? Què penseu fer? A què us voleu dedicar? Expliqueu-nos una mica, que l'oient us coneixi. Opcions, Fabio? Bé, el meu representant està mirant opcions, han arribat ofertes, però, a veure, a mi m'agrada... Sí, exacte. No, m'agradaria retransmetre partits de futbol o aconteixements esportius a gran nivell. O si no, de corresponsal a Itàlia, és el que hi ha. Amb gall o sense gall, però? Home, en sortiran alguns. Si en surten vol dir que m'emociono, per tant, està bé, està bé. I l'Arnau, què, per exemple? A mi m'agradaria continuar a la ràdio,
fent programes d'humor i aquestes coses, però vist com està el món, jo crec que d'aquí a poc us aniré servint una Big Mac i aquestes coses. Que bueno, escolta, mira, és barat, està bé i va, Adri, tot. Adri, va. Jo personalment m'agradaria, estic enamorat de dues coses, els esports, m'agradaria dedicar-me si pogués als esports, o si no, ho he de dir, enamorat de Reus. Si pogués fer alguna cosa relacionada amb Reus, també m'encantaria. Ui, aquest peloteo per Reus. Cadascú s'estima el seu, jo m'estimo a Tarragona. Jo també. Laura, tu què? Doncs jo encara no ho tinc clar, però a mi m'agrada molt el món cinematogràfic, així que no sé. Qui saps si et veiem com a crítica? A veure. Però crec que acompanyaré l'Arnau als Big Macs. La Mary, per exemple, què? Fan de ràdio o alguna altra cosa? Jo no, jo la ràdio ha sigut una bona experiència, però m'agrada més la premsa i tal. A veure si tenim una columnista entre nosaltres. I l'Arnau, Pla, què? Jo sóc home d'esports, nois, a veure si em traureu la feina aquí, Haureu de competir molt entre vosaltres, si voleu fer el mateix. No sé en quin mitjà, no ho tinc clar, però si pogués treballar amb esports m'agradaria molt. I l'Adi, per exemple? L'Adi no descarta res. L'Adi no vol posar Big Macs, només us les compraré en tercera persona, no? Espero poder treballar a la ràdio, m'encantaria, i si no, amb tot el relacionat amb el periodisme. Però vaja, espero que el que faci estigui relacionat amb aquest món. Rosa també? No, Rosa no, Sálvame descartado. I l'Adrià? Adrià, tio. Jo també, el que tu amb aquesta veu, què? Tampoc tanco portes a res, igual que l'Adi. A mi el que m'agradaria és tenir un sou, amb això em conformo. Començaré poquet a poquet i ja anirem a millorant, però per favor, doneu-nos feina que tenim ganes de treballar, això sí, Encara que sigui gratis. I de créixer. Bueno, i ja està. Són les 7:10, aprofitem per tancar el programa i dir adeu. Sí, toca dir adeu, és el que mai agrada, però abans no podem marxar sense agrair a les persones que ens han acompanyat fins ara. En primer lloc, al Ricard Laoz, director de Tarragona Ràdio. I a Arnal i a Jordi Barrero, que es van encarregar del so a la URB. I a la Sílvia Garcia durant l'estància aquí a l'estudi de l'emissora. Un aplauso! Suposo que encara més gran va l'aplaudiment per dues persones que han estat darrere nostra, aguantant-nos, aconsellant-nos i fent que el microones sigui el que és a dia d'avui. Són Núria Cartanyà i Marta Montagut. Gràcies. I està clar que sense nosaltres, sense vosaltres, magnífics companys, no seria possible. Repassem l'alineació per última vegada al microones. Guillem Andrés. Arnau Curto. Adriana Blanco. Meritxell Bayarri. Laura Baixauli. Laura Márquez. Arnau Pla. Fabio Marqui. Adrián Batiste. I Adrián Morte. Jasmina Ernesto. I Adrià Requesens. Un plaer tenir-vos com a companys. Gràcies per aquests aplaudiments enllaunats. Ha estat un plaer saludar-vos tots els divendres. Esperem fins que aviat puguem fer el mateix. Ha estat, de fet, una experiència inolvidable al costat d'uns professionals admirables i cuinada amb un equip de companys immillorables. Això ha estat el microones. Moltes gràcies i bona tarda. Un petó. Adéu, Tornarem. fins sempre. Adéu! Visca el Nàstic! Ciao, ciao! Ens acomiadem. I ens acomiadem amb aquest tema d'utopia que ens van tocar en directe. Xiques capritxoses. No sé dónde estás. Ara és quan el Quim Pons em dona fer el sempre nàstic. Crec que no. Fem-nos una tuya abraçada! Muntanya! Requesens, mira tu també! Aquí tenim el Kimi Raikkonen de la ràdio. El hombre de hielo. Jordi González. És boníssim, Que crack. Que cabrón. Y yo aquí Mes. de la... ¡Ay, sí, un grupo especial, muy bueno para mí! Ha sido una experiencia inolvidable. No està plorant, i això em sé, si l'Adrià. Bueno, ja hem mort. Hem de fer el guió de la setmana que ve. L'Adrià anava dient, i ens despedim. Que ja Vete, olvida. Oh, por favor. Me corres por la sangre, me vuelvo a enamorar.